Tu què creus? Jo què crec de què? Aquest home es pensava que ens mamava amb el dit. Tothom sabia que volia expropiar els terrenys per construir el famós camp de golf. I com va acabar tot això? Després de 4 o 5 dies sense veure en Lluís, vam convocar una assemblea i vam decidir tancar la barraca. I des d'aleshores no se n'ha sabut res més. Jo, després de veure com estava la gent, també hagués fotut el camp per potes. Tu no? Va rebre algun tipus d'amenaça? Busca-li, pregunta-li. No ets inspector? Això s'ha d'acabar d'una vegada. Veig que no has entès res, Lluís. Això només s'acabarà si baixes del burro. No es tracta de baixar del burro, es tracta de portar negoci al poble. Negoci per a tu, no? Perquè jo d'aquests diners no veuré ni un cèntim. No, va, però si tu ets un dels que més terrenys té. Sí, però si me'ls prens... No inventem, eh? Això és un procés de compra-venda perfectament lícit i legal. A veure, Lluís, això no és veritat i ho saps. Amb el que ens has donat pels terrenys no en tenim per res. Els preus els fixa el mercat. I tots sabem que el mercat és el que mana. A casa meva, d'això, en diem expropiacions encobertes. Ara resulta ser que ets advocada, Mònica? Ara resulta que ets un curro. No m'estranyaria. Només cal veure les formes en què vas arribar a Tu l'Ajuntament. el que et passa és que portes 15 anys aquí i encara no has manat. Mira, Lluís, mani o no, si jo tingués tot el poble ocupant l'Ajuntament m'ho pensaria 2 vegades abans de tirar endavant aquest projecte. Ja m'agradaria veure-ho. És molt fàcil difamar des de l'oposició. És que no ens ho poses gens difícil? Oi, calleu els dos, hòstia! Sou tots uns interessats. Només mireu per la vostra cartera. Va, parem de fer el burro, que aquí ens hi estem jugant tots molts calés. Ja ho has dit tot. Però és que no podeu entendre que només vull que aportar el benefici al poble. No t'equivoquis, Lluís. Els calés te'ls estàs jugant tu amb els teus amics especuladors. Aquesta gent del vestíbul no en farà res d'un camp de golf. I amb aquesta gent...